Jo soc la Laura, soc metge, visc a Barcelona. Estic casada amb en Gerard des de l'any 2022, també és metge, i treballem en el mateix hospital, un hospital públic, que és on ens vam conèixer. Vaig ser numerària durant 25 anys i fins al 2020. La decisió de començar a formar part de l'Opus Dei va ser meva. El balanç és positiu, sens dubte, no considero en absolut que siguin anys perduts. Em porto molta formació, haver conegut a moltíssima gent molt bona que m'ha ensenyat moltíssimes coses i haver après a viure les virtuts amb molta naturalitat i una cosa que la tinc com molt tatuada i que evidentment és un regal, perquè ara facilita molt la vida meva i la de tothom. A veure, l'idea de marxar de l'obra, és a dir, va haver un moment que ho vaig veure clar, que va ser quan vaig prendre la decisió, però diguéssim que va ser un cúmul de... És una història bastant perllongada en el temps, no? Potser de no acabar-me de trobar el meu lloc, i sempre amb la perspectiva de que la vocació no era una variable sinó una constant, vull dir que no havia plantejat perquè era una cosa molt meva i precisament perquè havia pres la decisió de manera lliure no em plantejava que jo hagués de decidir o pogués prendre una decisió que solucionés el problema per aquesta via. Però la veritat és que al llarg dels anys cada vegada era més difícil una miqueta la convivència amb mi mateixa. Què estic fent amb la meva vida? O sigui, no és normal que tingui 40 anys, que tingui una família que m'estimi, una feina que m'encanta. Per què estic així? I per què estic així? És que no haig d'estar així. Davant del Senyor vaig dir, i què passa si el problema és aquest? I potser puc continuar sent, estimar igual a Déu, però potser sense aquesta motxilla. Igual m'ho haguessin dit i hagués rebutjat aquesta idea, i escolta, tu què m'has de dir? Perquè és una cosa al final que neix de tu. Potser el que em tirava una miqueta cap al darrere, el que em impedia prendre aquesta decisió era una mica els meus pares, la meva família. Els meus pares són supernumeraris, tinc un germà que és numerari, tenia la sensació que era, no tant una decepció, sinó era un escàndol, perquè jo, l'Opus Dei era molt part de la meva vida, de tota la meva família, i pensava, ostres, que els hi faré un disgust horrorós, i, ostres, els hi vull evitar això a tota costa, Però al final hi ha un moment que dius, mira, si m'estimaran igual, però jo tampoc puc estar amb aquesta sensació de no estar a gust. A l'hora de comunicar la decisió, era una cosa que estava bastant presa davant de Déu i amb consciència. La veritat és que va ser molt fàcil. Quan ho vaig veure vaig començar a parlar-ho i no em vaig sentir coaccionada en cap moment. També jo crec que va ser relativament fàcil perquè aquestes persones em coneixien molt i havien vist una mica com estava jo i no va haver cap problema. És a dir, vaig dir, mira, em passa això, he vist això a consciència, a l'oració i en pau. Jo soc, evidentment, fidel a Jesús i al que Déu volia de mi, però potser aquesta vocació no m'acaba d'ajudar en aquest paper. És que va ser un moment que va ser molt maco, perquè va ser com si Déu m'estigués dient, jo no t'estic demanant això, no t'estic demanant aquesta motxilla que t'has posat tu sol al final, com de totes aquestes responsabilitats, i una mica em pots continuar estimant sense aquesta motxilla. I evidentment hi ha una balança, no ha de ser incompatible, és la llibertat i l'obediència, és a dir, si jo veig una cosa i potser la direcció espiritual creuen que és d'una altra manera i m'ho fan veure potser d'una altra manera, no t'estan coaptant la llibertat, t'estan potser donant un altre punt de vista. El primer dubte que tens, potser no has d'agafar la porta i marxar, precisament perquè tens un bagatge i tens uns anys que no es pot prendre, és com si ara jo em barallo el meu marit, doncs me voy. Espera un moment, que això és una decisió presa amb llibertat i, ostres, hi ha un compromís i has de valorar les coses, Però, ja et dic, jo mai he tingut la sensació de que no tenia llibertat per fer el que jo pensava que havia de fer. I aquella pau, jo crec que em va donar també com molta seguretat de dir, això és de Déu. Al final, la pau, Déu és pau, vull dir que en aquesta situació. I, clar, és que això va ser meravellós. Dic, ara espera't, perquè ara haig de parlar aquí amb 25 persones, amb els meus pares, amb tothom. Dic, però és que m'és igual que em diguin, perquè l'únic que m'importa és el que pensa Déu, al final. És un tema de consciència, treure aquella motxilla, la veritat és que aquella sensació la recordo amb molta pau.
no? I ara estic molt feliç, molt contenta i no tinc cap problema ni amb gent de l'obra, he continuat tenint una relació supernormal i superoberta i ja et dic, és que no tinc cap mena evidentment, de rancúnia vers ningú, al revés, a mi m'han ajudat moltíssim, o sigui, si algú hagués fet alguna cosa a la meva vida és ajudar-me, sens dubte, no? O sigui que no tinc cap mena de dubte amb això.